Nota de premsa, Sant Antoni de Vilamajor, 21 de novembre del 2011. Els veïns de Sant Antoni de Vilamajor convoquen una nova protesta en contra de la pujada de sous de l'equip de govern de l'Ajuntament. El passat 29 de setembre es va celebrar a Sant Antoni de Vilamajor el primer ple després de les vacances d'estiu, junt amb una concentració veïnal davant de l'Ajuntament per demanar una rectificació a l'augment de més del 50% de les retribucions de l'equip de govern. La primera concentració amb assistència al ple va ser el passat 28 de juliol, amb uns 300 assistents, que després de manifestar-se a la porta de l'Ajuntament varen entrar al ple, que va quedar interromput per l'alcaldessa Maria Lluïsa Bardala després de votar en contra d'una moció presentada per l'oposició per tal de rectificar la pujada de sous de l'equip de govern i sense donar cap tipus d'explicació. Al ple municipal del 29 de setembre, al torn de pregs i preguntes, un veí indignat, amb 500 signatures de veïns i veïnes del poble en contra de la pujada de sous de l'equip de govern i demanant una rectificació, va intentar demanar explicacions a l'alcaldessa i als regidors sobre aquest augment de les retribucions. Però abans que pogués intervenir, la senyora Maria Lluïsa Bardala va donar per tancada la sessió i va fugir literalment del ple sense permetre que cap veí o veïna del poble pogués intervenir. La senyora alcaldessa ha dit en diverses intervencions que els veïns i veïnes esperin a veure els resultats abans d'exigir que rectifiqui l'augment de les retribucions de l'equip de govern. Però, com més temps passa, els veïns i veïnes trobem que la rectificació és cada cop més necessària i els motius s'hi toquen per estar indignats. El 26 d'octubre al migdia es va celebrar un ple extraordinari de l'Ajuntament amb intenció d'aprovar uns expedients de regulació de crèdit que suposen una despesa no prevista als pressupostos d'aquest any, de més de 200.000 euros. Els veïns i veïnes ens preguntem si amb aquesta despesa no prevista l'equip de govern encara no considera adequat rectificar la pujada de les seves retribucions de més del 50%. En aquest ple extraordinari també es va aprovar un augment en les taxes que han de pagar els veïns per la recollida d'escombraries i possiblement s'hauran de pujar més el pròxim any, degut a la falta de diners a les arques de l'Ajuntament. Els veïns i veïnes ens preguntem si consideren adequat l'augment dels sous de més del 50%, mentre han d'augmentar els impostos als ciutadans i ciutadanes i demanar crèdits per la falta d'ingressos. En el mateix sentit, Sant Antoni de Vilamajor és un dels pocs pobles de Catalunya que no han actualitzat el cadastre. Un cop es faci aquesta actualització, la càrrega fiscal imposada als veïns i veïnes augmentarà exponencialment. Els veïns i veïnes ens preguntem si l'equip de govern encara troba just que el poble hagi de pagar cada cop més, mentre ells es lucren injustificadament amb els seus diners. Una altra important despesa del poble correspon a la recentment construïda biblioteca municipal. Finançada la construcció de l'edifici fa pocs mesos, per poder equipar-la, caldran uns 240.000 euros que l'Ajuntament no té. Tot i que, segons el regidor d'Urbanisme i Cultura, Josep Guardi, s'han demanat conversions de la Generalitat i de la Diputació. Aquestes no podran cobrir més del 60% de la despesa. Per tant, l'Ajuntament haurà de pagar uns 100.000 euros de les seves arques, uns diners que el poble no té. Els veïns i veïnes ens preguntem si, tot i això, encara no consideren adequat rectificar la pujada de retribucions de més del 50%. Per tots aquests motius ens manifestem avui, dijous 24 de novembre, a les 8 hores, que assistirem al ple de l'Ajuntament per exigir una rectificació de la pujada de sous i per exigir democràcia al poble i que els veïns i veïnes siguem escoltats.